Bona tarda, com estan? Benvinguts i benvingudes al Notícies. El Col·legi Francesc de Reus no ha pogut obrir les portes aquest dilluns per una amenaça de bomba. Els Mossos ja han qualificat l'acció de falsa alarma després de fer les comprovacions pertinents. El centre va rebre un correu durant el cap de setmana amb una amenaça de bomba i les famílies s'han assabentat aquest diumenge al vespre. Una situació similar han viscut diverses escoles internacionals del país, com l'Escola Internacional de Salou i l'Escola Britànica del Catllà, tot i que aquestes no han hagut de tancar el centre. Tot plegat en un dilluns dia 18 de desembre, dia en què també els explicarem que els Retaules Vivents de Reus arriben enguany a la seva 35a edició. Una edició especial, però que també ve marcada per una novetat, que no els ha agradat gaire als seus integrants. I és que l'Ajuntament de Reus ha decidit canviar la seva ubicació i moure'ls de l'entorn de la Prioral de Sant Pere al Parc Sant Jordi. De seguida els ho expliquem. En esports parlarem de la derrota del Reus Futbol Club Redis en la seva visita al camp de la Rapitenca. Els de Marc Carrasco han perdut per 3-2 en l'últim duel de l'any, però tanquen el 2023 en la zona de play-off descens. I en cultura, en el marc de la commemoració dels 800 anys del primer pessebre, la parròquia de Sant Francesc d'Assís ha organitzat un concert de Nadal a càrrec del cor femení Scherzo i una representació del primer pessebre. El Col·legi Francesc de Reus ha tancat aquest matí després d'haver rebut una amenaça de bomba. Els Mossos d'Esquadra ja han descartat el perill i qualifiquen l'incident de falsa alarma. Avisos com aquests s'han rebut a multitud d'escoles internacionals d'arreu de l'estat espanyol i, segons la investigació policial, estan vinculades al conflicte entre Hamas i Israel. Un avís d'amenaça de bomba ha provocat que el Col·legi Francesc de Reus decidís tancar aquest dilluns i fins a nou avís. L'alerta ha arribat a l'escola aquest cap de setmana, com l'han rebut també moltes escoles internacionals de l'estat espanyol. A la demarcació de Tarragona han viscut la mateixa situació l'Escola Internacional de Salou i l'Escola Britànica del Catllà. Aquestes dues, però, no han arribat a tancar perquè han pogut descartar que l'amenaça fos real. Pel que fa a l'escola reusenca, els Mossos d'Esquadra han revisat el centre aquest dilluns i no hi han trobat ni cap entrada forçada, ni cap paquet o element sospitós. També han investigat l'origen i la veracitat de l'amenaça amb un resultat clar. Es tractava d'una falsa alarma. Les famílies de l'escola reusenca han conegut la notícia aquest diumenge a la nit a través d'un correu electrònic enviat pel centre. Algunes, de fet, han arribat a portar els fills a primera hora i s'han assabentat llavors de la situació. I altres n'han sigut conscients a primera hora d'aquest matí. Les que tenen família a França expliquen a Canal Reus que allà fa uns mesos que s'han produït situacions com aquesta. Algunes fonts apunten que les amenaces estarien vinculades al conflicte entre Hamas i Israel. I encara en plena de successos, un operatiu policial a la discoteca La Chismosa de Reus s'ha saldat amb 2 detinguts i 11 denunciats per tinences d'armes i drogues. L'actuació policial s'ha allargat més de 3 hores i s'han identificat 95 persones. L'operatiu conjunt entre Mossos d'Esquadra, Guàrdia Urbana i Policia Nacional al local de La Chismosa de Reus, situat al carrer de l'Amargura, ha tancat amb un balanç de 95 persones identificades, 2 detinguts per infringir la llei d'estrangeria i 11 denunciats, 3 per possessió d'armes blanques i 8 per drogues. La batuda es va produir entre 1:45 i les 5 de la matinada de dissabte, en aquesta discoteca d'ambient llatí, a tocar de la plaça de la Llibertat. Es tracta del mateix local que ja va ser clausurat el juny de 2022 per incomplir les condicions de seguretat i eludir controls periòdics. El tancament, però, va ser temporal. Anteriorment, al desembre de 2019, hi va haver un altre operatiu antidroga en el que el local es va haver d'enfrontar a una multa d'entre 1.500 i 5.000 euros. Els Retaules Vivents de Reus, que arriben els pròxims 22, 23 i 25 i 26 de desembre, hauran de canviar d'ubicació. Amb la voluntat de garantir la seguretat i la convivència amb els establiments de restauració, l'Ajuntament de Reus els ha traslladat per primera vegada i després de 35 edicions al Parc Sant Jordi. Una notícia que no ha estat massa ben rebuda per part de l'entitat encarregada.
Els retaules vivents de Reus arriben enguany a la seva 35a edició, que ve marcada per una novetat important, el seu canvi d'ubicació. Tot i que fins ara sempre s'havien fet al voltant de la Prioral de Sant Pere, enguany aquesta tradició es mourà al Parc Sant Jordi, amb un total de 7 retaules que es col·locaran des de l'entrada del parc fins a la plaça Anton Borrell. Una decisió que s'ha pres, segons apunta l'Ajuntament de Reus, per dos motius principals: per seguretat i per garantir la convivència amb els negocis de restauració i que no hagin de treure les terrasses en una època molt forta pel sector. Seguretat a l'hora de muntar tota l'escenografia, que aquesta vegada és una miqueta més gran i, per tant, com que necessitaven més espai, hem convingut que valia la pena traslladar-ho a un espai on fos més còmode tot el muntatge i que poguéssim garantir la seguretat. I, d'altra banda, també creiem que és oportú aquest canvi perquè d'aquesta manera també garantim la convivència amb altres activitats que tenien lloc en l'espai on tradicionalment es duia a terme els retaules vivents, com són tots els negocis de restauració, per les terrasses que hi ha i per facilitar la convivència entre les diferents activitats. Aquesta decisió, però, no ha agradat a l'entorn dels retaules vivents, que asseguren que han hagut d'acceptar aquesta mesura a contracor. Assenyalen que se senten tristos i decebuts i pateixen per no poder arribar tanta gent com en les edicions anteriors. Al ser al centre, vulguis o no, sempre hi ha gent passejant. És un lloc que et ve de pas. El Parc Sant Jordi, un 25 de desembre, no sé jo si hi haurà molta gent. No és una cosa que dius, va, anem a donar un tomb pel centre. No, has d'anar expressament al Parc de Sant Jordi per veure els retaules. Clar, nosaltres comptàvem amb molta gent que sortia a passejar i potser ni sabia què feien els retaules i ja s'ho trobaven. Clar, el Parc Sant Jordi, bueno, no sé. Esperem que no, però ho veiem complicat. Ho hem acceptat perquè no... Vam pensar que tots aquests nens i nenes amb els que els fa molta il·lusió participar als retaules no es podien quedar d'un dia per l'altre sense representacions. Així que ho hem seguit endavant i a veure com surt. A l'edició d'enguany, que es durà a terme els dies 22, 23, 25 i 26 de desembre, a 7:45 del vespre, s'hi han involucrat un centenar de persones per reproduir diverses escenes bíbliques com el naixement de Jesús o l'Anunciació a Maria, entre altres. L'Ajuntament de Reus, a través de la Regidoria d'Empresa, Formació i Ocupació, en col·laboració també amb l'Ateneu Cooperatiu Copcamp, engega aquest mes de desembre un nou programa d'emprenedoria en cooperativisme. El principal objectiu és fomentar el cooperativisme com una eina d'emprenedoria compromesa amb l'economia justa i sostenible. D'aquesta manera, se seleccionaran 10 projectes que rebran formació i assessorament durant els primers mesos de l'any vinent. Crear cooperatives d'èxit per a negocis compromesos amb la societat i el medi ambient. Aquest és el principal objectiu del programa d'emprenedoria en cooperativisme impulsat per l'Ajuntament de Reus i l'Ateneu Cooperatiu Copcamp. El programa seleccionarà 10 projectes de la ciutat i de la seva zona d'influència que rebran un itinerant intensiu de formació i assessorament expert de 25 hores de durada durant els mesos de gener i febrer. Es treballaran temàtiques com la connexió entre els valors personals i els valors del projecte, l'eficàcia personal i autolideratge, efectiu, estratègia empresarial, estudis de mercat, viabilitat econòmica, comunicació, com comuniquem el nostre projecte. I tot això serà amb experts de la mà de l'Ajuntament de Reus, però alhora també amb experts de l'Ateneu Cooperatiu. Al final de les sessions, entre totes les iniciatives participants, s'escolliran els 3 projectes d'emprenedoria més desenvolupats i estratègics per participar en el programa d'incubació, amb un seguiment més detallat per part de Copcamp i de la Regidoria d'Empresa, Formació i Ocupació. Seleccionar a 3 projectes d'aquells 10 que hem triat en principi i a partir d'aquí poder-los fer també un servei de mentoria que durant el termini d'un any els puguem fer aquest acompanyament molt més directe tant en el disseny com en l'acompanyament individualitzat d'altres experts en la gestió del projecte, en la recerca d'espais, en la recerca de fons de finançament, etcètera, etcètera, no? La formalització de les candidatures per participar en el programa es pot fer a través de la web de Copcamp fins al proper 12 de gener. Activitats de lleure, esportives o culturals. Aquest cap de setmana Reus s'ha omplert d'actes solidaris per recaptar fons per la Marató de TV3, enguany dedicada a la salut sexual i reproductiva. Les escoles han estat alguns dels espais on s'han impulsat iniciatives destinades a aquesta causa, però n'hi ha hagut d'altres.
Després de fer jocs, contacontes i pintacares per a la canalla, la cucafera de l'Escola Els Ganxets de Reus s'ha exhibit davant el grup de famílies que han organitzat i participat en les diferents activitats solidàries a favor de la Marató de TV3. En l'espai de lleure han fomentat valors com la col·laboració i el treball en equip. I hem preparat com un circuit d'activitats en què consistia en no fer jocs competitius, sinó fer jocs cooperatius, en el que per jugar s'ha de tractar de treballar en equip i ajudar-se uns amb els altres per arribar al final del joc. Aquesta és la idea de la Marató, no? Col·laborar tots per aconseguir fons per la Marató. Un esmorzar de coca amb xocolata i un sorteig han complementat les activitats solidàries. També en l'àmbit cultural, des de l'Escola de Teatre Buenafuentes Actors de Reus, han organitzat una gala solidària per recollir diners per la Marató, on hi han participat més d'una vintena d'artistes del territori. Ens hem ajuntat una sèrie d'artistes en els que posarem a l'escenari, doncs, hi haurà música, hi haurà cantautors, hi haurà una mica de teatre, hi haurà una miqueta de tot per embolcallar aquesta història que hem preparat. Amb molta il·lusió, igual que molta gent de Reus ha fet coses i de tot el territori, no? Els diners que s'han recollit en les entrades aniran íntegrament a la investigació de les malalties sexuals i reproductives. I moment ara per fer una pausa per la publicitat. Tornem de seguida amb els esports i la cultura. Fins ara. Cap de setmana sense victòries dels primers equips de futbol de la ciutat. El Reus Futbol Club Redis ha perdut per 3-2 contra la Rapitenca. En un partit marcat per les nombroses baixes del conjunt ganxet, els roig i negres han ensopegat el camp de l'equip del Montsià. Sense poder omplir la convocatòria per les 5 baixes i amb alguns jugadors tocats, el Reus s'ha plantat a la Ràpita amb el repte d'acabar l'any de l'ascens amb triomf. Uns 3 punts que s'han començat a escapar en una mala primera part dels ganxets, on Adam Hafid ha aprofitat una pilota morta a l'interior de l'àrea reusenca per avançar els locals. Ja a la segona part, en un bon moment pel Reus, Lolo Garrido s'ha inventat aquesta canonada per enviar la pilota al fons de la porteria d'Alejandro Verdejo, en el que ha estat un golaç que ha deixat glaçat els visitants. La reacció dels de Marc Carrasco, però, ha estat tan ràpida com efectiva. 2 minuts després, Aitor Serrano ha penjat una pilota que Raúl Melo ha enviat al fons de la xarxa. I 3 minuts més tard, el mateix Serrano ha centrat i Josep Ramon Sardà s'ha avançat al defensor per fer el 2-2. Quan semblava que es podria culminar la remuntada, al minut 80, el Reus ha tingut mala sort i ha vist com una falta de Gerard Verge, que ha impactat amb la barrera, ha acabat dins la porteria. I segurament que quan el partit estava millor i era per l'1-1, doncs se'ns gira una altra vegada i se'ns fica 0-2. I a partir d'aquí la resta ho heu vist. Crec que l'equip ha tirat endavant, ha tret orgull, ha tret una miqueta aquesta idea que teníem d'anar per fora i carregar àrea, empatem el partit. Però la meva lectura de tot això és molt clara. Quan tu no estàs bé i llences 45 minuts i aquí el responsable sóc jo, doncs la piloteta et toca el pal i va fora. I quan tu estàs intens i vas, doncs la pilota toca la barrera i entra dins. Sabíem que seria un partit difícil i bueno, al final crec que hem fet el més difícil, que després d'una primera part on no hem arribat a estar còmodes, hem aconseguit empatar i bueno, al final crec que una miqueta de mala sort a la barrera ha fet que s'emportessin ells els 3 punts. Tot i la derrota, el Reus tanca el 2023 en zona de play-off d'ascens a la segona federació. Els de Marc Carrasco tornaran a jugar el pròxim 7 de gener al camp del Vilassar. D'altra banda, la Fundació Futbol Base Reus tampoc ha pogut aconseguir la victòria en el darrer enfrontament de l'any. Les de Marc Mestres han caigut derrotades per 2-1 a Llerona en un partit on les ganxetes han tingut ocasions per poder sumar com a mínim un punt. La Fundació volia tancar el 2023 allargant la bona dinàmica de resultats de les darreres jornades. El Llerona és rival directe per evitar el descens i des del primer moment ha dificultat les opcions de victòria visitant a través de les transicions. Al minut 13, Aitana Zambrano ha avançat les locals en el marcador en un contraatac que ha acabat amb una jugada enrevessada a l'interior de l'àrea. La resposta reusenca ha estat ràpida i després que les ganxetes forcessin una vermella a la frontal de l'àrea, Nil Figueres ha aprofitat la falta per fer la diana de l'empat. L'alegria, però, ha durat poc perquè 3 minuts més tard Sandra Pons ha fet el segon i últim gol del partit. Les de Marc Mestres han tingut opcions i han buscat la porteria del Llerona per obtenir com a mínim un punt, però la pilota no ha entrat. Amb aquesta derrota, la Fundació acaba el 2023 de l'ascens a preferents en la desena posició amb 15 punts. El pròxim duel de les ganxetes serà contra el Pallejà el 14 de gener.
I un darrer punt de pàdel perquè Eri Sánchez i Paula José María han perdut en les semifinals del màster final de Barcelona del World Padel Tour. La Ganxeta i la de Moraleja s'han vist superades per Del Fibrea i per Bea González per 6-7, 6-3 i 2-6 en un gran partit de pàdel. D'aquesta manera, el binomi tanca el 2023 sense la cirereta del pastís, però com a números 1 del món. La parròquia de Sant Francesc de Reus ha celebrat aquest cap de setmana els 800 anys del primer pessebre i ho ha fet amb un concert de músiques nadalenques a càrrec del cor de cambra femení Esquerzo. Un pessebre i una exposició de diorames han completat la commemoració d'aquesta efemèride. Per rememorar el naixement de Jesús la nit de Nadal de 1223, Sant Francesc d'Assís va proposar que representés aquest moment tan especial per a la religió catòlica. Així va començar la tradició dels pessebres, que ha anat evolucionant fins a arribar a l'actualitat, en què formen part de la decoració nadalenca de moltes cases. Sobretot els franciscans, que van anar estenent aquesta tradició de fer el pessebre i de fer representacions del naixement de Jesús per les festes de Nadal, doncs, tot això ha ajudat molt a crear una cultura popular que recorda aquest fet únic, no?, que és el naixement del fill de Déu. Per commemorar els orígens d'aquesta tradició des de la parròquia de Sant Francesc, s'ha organitzat un concert de cor a càrrec d'Esquerzo, que ha interpretat cançons com Luxa Eterna, Carol of the Bells o Noel Novelet. També s'ha inaugurat la mostra d'11 diorames relacionats amb escenes bíbliques i el naixement de Jesús, que es podrà visitar fins al 2 de febrer. I el Círcul ha presentat aquest dilluns una nova edició del Concert Solidari de Carnaval. Durant més de 15 anys, l'entitat convoca durant el mes de febrer aquest esdeveniment per a recaptar fons per la Lliga contra el Càncer. Enguany amb uns músics referents en el món del jazz. Encara que el concert sigui per Carnaval, ja s'ha anunciat perquè sigui ja un regal durant aquestes festes. El Círcul organitza un any més el Concert Solidari de Carnaval. Enguany, els fons recaptats aniran destinats a la Lliga contra el Càncer del Camp de Tarragona i les Terres de l'Ebre. El concert del pròxim 2024 serà a càrrec de la banda Gili Romaní Hot Jazz Cats, el divendres dia 9 de febrer a partir de 8:45 del vespre. Encara que falten dies perquè arribi la data assenyalada, des de l'entitat ja han posat les entrades a la venda perquè se'n puguin regalar durant aquest Nadal. El concert és un acte molt reconegut entre la ciutadania reusenca, amb el qual esperen poder tornar a omplir el Teatre Fortuny amb el concert de fins benèfics. Tenim un repte molt important perquè l'any passat el Concert Solidari del Carnaval va fer el sold out, ara, tal com es diu ara, no?, que està de moda, vam rebentar pràcticament el Fortuny, va estar a tope. Llavors aquest any, doncs, com és natural, tenim un repte important, però que no estic segura de que la ciutadania de Reus, ara que ho fem amb més temps, no?, i els donem a conèixer que ara poden mostrar la seva solidaritat fins i tot aquests dies, i totes les entitats que ens acompanyen, doncs conjuntament aconseguirem arribar al tope un altre cop al Teatre Fortuny. Tothom sap que no només són diners que van a la recerca, sinó que són diners que es reparteixen molt gradualment i molt equitativament des de suport psicològic a malaltes i malalts de càncer, com també suport econòmic a persones que han de deixar de treballar i, evidentment, com he dit abans, a la recerca. Les entrades ja estan a la venda a través del web del Teatre Fortuny, així com també a través de la seva taquilla amb tiquets d'entre 15 i 25 euros. També es poden adquirir entrades de fila zero o fer donacions directament al Círcul. Repsol t'ofereix el temps. Temps ara per repassar la previsió meteorològica per les pròximes hores i dies. Matí de dilluns marcat per un cel totalment clar i per una baixada de les temperatures que han rondat els 12-16 graus de màximes. De fet, aquest vespre les mínimes poden baixar per sota dels 0 graus en alguns punts del territori, com per exemple Móra d'Ebre, que baixaran fins als menys 2 graus, o a Falset, que es situaran a 1 grau. Demà dimarts les temperatures màximes pujaran fins a gairebé la vintena de graus a Reus, però les mínimes continuaran sent molt baixes. Pel que fa al cel, el sol continuarà sent el protagonista. I per dimecres i la resta de la setmana, les temperatures continuaran pujant, sobretot les mínimes, que se situaran per damunt dels 5 graus. Això sí, el vent tornarà a fer acte de presència amb ràfegues que poden arribar als 35 km per hora.
I repassem ara un parell de punts d'agenda per demà. A les 6 de la tarda, a la Biblioteca Central Xavier Amorós es durà a terme un taller de novel·la a càrrec de Màrius Serra, anomenat L'agulla en un paller. Es tracta d'una acció que també es repetirà dos dies més al gener, el dia 16 i el dia 30. Per participar-hi, cal inscriure's prèviament al web de l'Ajuntament de Reus. I també demà, a 7:45 del vespre, al cinema Rambla de l'Art de Cambrils, es farà la projecció en directe del ballet El Cascanueces, des de l'Òpera de París. Basat en el conte de Hoffmann, mestre del romanticisme alemany, Marius Petipa va crear aquesta primera versió dansada al 1892. Entre soldadets de plom, rates i nines de grans dimensions, el món de la infància es converteix en ballet. I amb aquests apunts nosaltres posem el punt final a l'informatiu. Com sempre, els deixem amb un nou capítol de Fons d'Armari. Recordin que poden seguir tota l'actualitat informativa del territori a través de la nostra pàgina web, canalreus.cat, i també a través de les nostres xarxes socials. Un dia més, moltíssimes gràcies per fer-nos confiança i ens retrobem demà a les 2 del migdia. Que acabin de passar un molt bon dilluns.